Molt contents avui perquè una de les efemèrides que nosaltres triem a l'Assemblea de Socis cada any és la que tractarà la conferència d'aquesta tarda. En el 39è cicle de conferències es va voler destacar i recordar els 75 anys de l'escriptura del manual digest, o de l'acabament de l'escriptura, potser el devia començar abans, i 30 anys pel Tractat de la Unió Europea. Encara que una és molt global i a nivell europeu i l'altra és a nivell local, però no tan local, perquè també es va fer en un moment que la situació era complicada per Andorra i ara potser també és una situació complexa, diguem-ne, però de tota manera és sempre una novetat parlar del manual digest, encara que faci 275 anys. L'any 1998 vam celebrar els 250 amb una conferència o un acte a Ordino, i de tota manera no ens va quedar exhaurit el tema, perquè sempre hi ha novetats. Hi ha una persona que se l'ha rellegit 53.000 vegades gairebé, que la tenim aquí i que pensem que és important poder recordar que moltes de les coses que esmenta el manual digest no estan tan lluny de nosaltres, encara que faci 275 anys. És un moment que va bé de poder tornar-lo a rellegir, no nosaltres, que potser no li sabríem treure el suc que caldria, sinó algú que se la llegi moltes vegades i que sap trobar aquells trossos, aquelles peces que són més interessants, que són més actuals i que ens farà remarcar de posar-hi la nostra atenció. Amb en Joan Massa i Serrado ja el coneixeu abastament tothom, perquè és nascut a Tírvia, al Pallars Sobirà, de Casa Pelafó, però ha viscut la major part de la seva vida a la Seu d'Urgell i entre la Seu i Andorra, perquè també hi ha estat moltíssim. Ell està casat amb la Xuni Minyambres, que la tenim aquí, que és el seu puntal sempre. Té dos fills i dos nets. Va estudiar al seminari de la Seu d'Urgell, va fer estudis de teologia a Salamanca, va estudis de doctorat a Múnich, la llicenciatura en filosofia i lletres a Salamanca també i la llicenciatura en dret a Barcelona, finalment. En quant a la seva feina, va estar a l'assessoria pedagògica i als arxius del Consell General. Va ser també professor al Col·legi Sant Ermengol i també moltes de les persones el coneixen per aquesta faceta. Segueix sent professor, perquè sempre té aquest do de pedagògic d'arribar als seus alumnes. Va ser el secretari general del Copríncep Episcopal des del 1978 al 2013, va ser el primer síndic de greuges de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell i és actualment, des del 2013, membre del Comitè Nacional de Bioètica d'Andorra. Ha rebut diferents condecoracions i distincions i és actualment el president de la secció acadèmica del coneixement de la Societat Andorrana de Ciències des del mes de juny passat. I com que hi ha potser moltes d'aquestes referències a la seva persona ja les coneixíeu, però potser no totes, també teniu el fulletó aquest amb el seu currículum al vostre abast.
I doncs, sense més, li passo la paraula perquè ens acabi de fer una actualització del manual digest i del Anton Pita i Rossell, que doncs, aquest any també fa gairebé doncs, 275 anys que va morir just després de fer aquesta magna obra, que suposo que no devia esperar que 275 anys després encara en poguéssim extreure el suc d'aquesta manera tan àmplia com passarà avui. Doncs endavant, Joan, i moltes gràcies. No cal, s'ha d'obrir un micro? No, ja està obert, em sembla. Gràcies, Maria Àngels, per les paraules i per aquesta biografia que tens aquí davant. Benvinguts, benvolguts, amics i amigues. Què us diré jo del manual digest? Que ja quasi bé us diria que me'l sé de memòria. Però sí que és veritat que la Societat Andorrana de Ciències em va dir, escolta, diu enguany, això fa dies ja que m'ho vau dir, diu enguany, diu, farà 275 anys de la seva mort. Si precisem, segurament Fita i Rossell va morir el divendres que ve, el dijous d'aquesta setmana, va morir a Barcelona, 275 anys. L'únic que sabem segur és que està enterrat a la Catedral de Barcelona i els llibres de la Catedral de Barcelona diu que està enterrat el dia 28 d'octubre del 1748. Per tant, 28 d'octubre, no sabem per què era a Barcelona, per què va morir, no sé si és més a prop, doncs. Molt bé, gràcies. Doncs el que sí que és cert és que està enterrat allí. Jo, per fer un parèntesis molt breu, pels que molts ja ho sabeu, jo vaig entrar a Andorra a treballar en la meva vida, jo anava per capellà, són d'aquelles coses normals, fill únic, al Pallars, del Pallars em vinc al seminari de la Seu, sort n'hi he tingut sempre. Si no hagués anat al seminari, no hauria pogut, segurament els meus pares no m'haurien pogut pagar els estudis, i hauria fet, vaig fer la primària a Esterri d'Àneu, que era on estava el meu pare treballant els salts de les hidroelèctriques, llavors de la Catalana i de l'Exa, i el capellà del poble va dir, aquest nen sembla que una mica espavilat, que pel seminari meu pare no volia ni sentir parlar, que fill únic, vull dir, com que el seminari? Ma mare sí, però ma mare era molt creient, mon pare no. Mon pare era un nen, jo l'he estudiat molt i mai he pogut esbrinar encara avui perquè mon pare no era creient. Era molt agnòstic, però sense estudis. Però bueno, total, vaig al seminari de la Seu, del seminari de la Seu salto cap a Salamanca a estudiar teologia, ja ho tenia ben clar, estudio teologia a Salamanca, em diuen has d'anar a fer la tesis doctoral, me'n vaig a Múnich a fer la tesis doctoral, just quan aquell estiu hi ha vingut l'atemptat, quan tornem a estar una altra vegada en el tema, l'atemptat contra els atletes jueus que hi havia allí, que a mi em van avisar, diu, cuidado, diu, ets moreno de pell, ai, de pell de cabell, ara ja no tant, diu, ves, porta sempre el passaport i el permís de residència d'estudiant a la boca, diu, perquè el policia alemana riu-te'n en bandir dels grisos. I jo, clar, pensava, dic, i tant, i efectivament. És a dir, va ser un xoc molt fort, perquè vam parar, ens paraven constantment, els que érem de pell, perquè pensant que érem àrabs, o, bueno, total. Que allí estudia teologia, estudiava la teologia del segle XIX i del segle XX, la relació aquesta, i us diré la raó per la qual paro per estudiar teologia. Els que treballaven, els espanyols que treballaven al Bundesbahn, als ferrocarrils alemanys, venien al Col·legi Espanyol, jo estava al Col·legi Espanyol de Múnich, amb un carrer que porta al camp de concentració de Dachau, de Hauerstrasse. Aquells hi escrivíssim les cartes. Vosaltres us imagineu, jo sentat allí, estudiant teologia del segle XIX i XX i comparant, i que em ve un espanyol, que la gran majoria d'ells eren gallecs, i em dictaven la carta per a la seva dona o per a la seva mare. I els donava la carta i l'enviaven perquè no sabien escriure. I va ser un xoc tan gran, us ho vaig dir així, va ser un xoc tan gran que vaig dir, escolta, la teologia del XIX i del XX ja l'estudiaran. Me'n torno cap a Espanya. S'ha de fer una altra cosa, m'he dedicat a una altra cosa, a Espanya va estar en un altre punt. Total, en tota d'aquesta introducció, doncs, llavors estudio filosofia, vull fer oposicions, vaig estudiar filosofia ja amb el temari per fer oposicions a càtedra d'institut, i ja quan ho tenia tot a punt, ja m'havia matriculat per la càtedra, a la plaça de la Seu d'Urgell, jo sóc fill únic, a la plaça de la Seu d'Urgell no hi havia catedràtic de filosofia, vull dir, aquesta és la meva,
I quan ja m'anava a presentar, tots el coneixeu també vosaltres, el Joan Mingorance, era catedràtic de filosofia per allà baix a Barcelona, eren molt amics, ell venia del seminari de Granada, els seminaris han tingut una gran importància, algun dia s'haurà de fer llibres sobre això. Doncs venia del seminari de Granada i em diu, oye, Juan, no te presentes a les oposiciones que voy a pedir la plaza de deseo. Ell ja era catedràtic, per tant feia un trasllat. Ah, dic, si no puc presentar-me a la Seu, no em presento, jo no puc marxar de la Seu. Bueno, i ara què faig? Toni Morell em diu, escolta, puja cap a Andorra, que ara estem fent els arxius. I estarà molt bé. I el Toni Morell em puja cap a Andorra, conec la Lídia Armengol, i entro a Andorra. I entro a Andorra i el primer que em donen és el manual digest, no aquest, el manual digest, l'original, una de les còpies que el Consell General tenia, i em diuen, el Consell General ha decidit fer-lo públic i donar-lo a tots els caps de casa. Ah, molt bé. Ens el dividim, entre uns quants, el Toni Armengol, en fi, no el citaré, i llegint el manual digest vaig descobrir un món nou. I vaig dir, com és possible? Com és possible que aquest home al segle XVIII, sobre Andorra, digui això? I allí canvia tota la meva vida. I sempre més m'he quedat a Andorra. La filosofia sempre ha anat, després això em va obligar a estudiar dret. Però aquest és un altre tema. I llavors, és a dir, en el fons, començant, manual digest, Fita i Rossell, un llibre del segle XVIII, 1748, és quan ell mor i l'escrivia, feia anys que el devia escriure. Un es pot preguntar, què passava? Què li passava a Andorra al 1700, diguem-ne, 30, 35, 40, 45, fins al 48, perquè aquest home es posa per escrit, i ell mateix ho diu en introducció, el Consell General m'ha demanat que posa per escrit qui som, qui és el poble andorrà, d'on venim, quines llibertats tenim, quina és la nostra història. I Fita i Rossell, per primera vegada a la història d'Andorra, que sabíem fins avui, un andorrà escriu per primera vegada la història d'Andorra al 1748. Que sabíem fins avui, abans d'ell, cap andorrà ha escrit mai res sobre Andorra. L'impacte que hi havia en la societat andorrana en aquell moment, i per això jo el subtítol li he posat de Fita i Rossell a nosaltres, i la Maria Àngels ha fet una mica de referència, a Espanya hi ha hagut el canvi de, en fi, la guerra de successió, l'arxiduc Carles i els Borbons i Felip V, tots això ho coneixeu de la història normal, de la història general, l'edicte de Nova Planta a Catalunya, les institucions catalanes desapareixen, la intendència general dels Borbons a Barcelona volen tractar, i a vegades ho aconsegueixen, tractar Andorra com si fos una prolongació de Catalunya. Els austres, la guerra s'acaba, però s'havia acabat, havia guanyat ja Felip V, però, esclar, no és allò de que de blanc o negre, molta gent, els canonges de la Seu d'Urgell eren austracistes, però el copríncep, el bisbe, era filipista, que durant la guerra ja s'havia escapat per ser filipista ell. I a Andorra molts continuaven sent austracistes, el síndic, segurament el síndic que era d'en Camp, i molts andorrans, com gent de l'Alt Urgell i del Pirineu i del Pallars, eren austracistes. I, és clar, les dificultats, fonamentalment de les relacions comercials entre Andorra i Catalunya, hi havia problemes. L'intendent general continuava considerant moltes vegades els andorrans com catalans o com espanyols, i diuen, bueno, paguem drets, no paguem drets, sí, no. Davant d'aquest dubte, és a dir, poseu-vos mentalment en una situació així, la guerra ja s'ha acabat, ja hi ha un govern, ja hi ha un nou dret, per dir-ho així, a Espanya, i el Consell General li encarrega a Fita i Rossell, en aquells moments ja era vega episcopal, Fita i Rossell havia nascut a Ordino, el fill gran d'una família, 7 o 8 germans, jo no ho he pogut demostrar, però estic convençut que ell de jove va estudiar al col·legi de Sant Andreu, que era el col·legi que els jesuïtes tenien a la Seu d'Urgell, un col·legi que estava situat molt a prop de l'actual hospital de la Seu, al Passeig Central, va estudiar allí, i després van estudiar dret a Osca. Es va licenciar en dret, tant en dret civil com en dret canònic, i torna cap aquí. El fet que estudiés dret canònic s'ha interpretat històricament que era capellà. No. Fita i Rossell no es va casar, però no era capellà. I això ho sabem,
ho vam descobrir amb el testament de casa seva, quan sa mare diu no ha volgut casar-se i no volguent-se casar, no el podem fer hereu. Clar, si hagués sigut capellà, com podeu comprendre, sa mare no fa un testament i diu no s'ha volgut casar. És a dir, és obvi això, però també ella que s'ho té. Llavors el Consell General li demana, diu, escolta, posa'ns per escrit qui som, perquè aquí hi ha idees confuses. Jo he agafat la frase textual. Andorra en aquests moments diu tenen idees errònies, confuses i pertorbades sobre qui som nosaltres. Perquè ell mateix ho diu en la introducció del llibre, eh? Aquestes tres exitius hi posa. I es posa a escriure. Esclar, llavors, aquesta és una situació existencial d'ell i de la seva generació que a mi m'ha fet pensar sempre molt. Clar, jo entro al manual de gest en un moment que Andorra ja es començava a parlar de la reforma de les institucions. Això dona importància molt gran, per mi ha tingut una importància molt gran, perquè, esclar, jo llegint amb ell, llegia la meva vida de cada dia a Andorra, 1970. Per tant, Fité i Rossell es planteja per primera vegada, des del present, fa parlar el passat, i per això moltes vegades quan parla del passat, avui dia els historiadors diuen, ah, això és una tonteria, això d'on s'ho treu, això és fals, sí, sí, tot el que vulguis. Però quina era la seva preocupació existencial d'ell i la seva generació? Saber d'on venia Andorra. Qui era Andorra? D'on venim nosaltres? Nosaltres, quan estàvem fent la reforma de les institucions des dels anys 70, Andorra el problema, la pregunta era la mateixa, eh? Nosaltres qui som? Però esclar, diuen que Andorra no és un estat. Diuen que nosaltres som una ciceranité. Diuen que nosaltres som, doncs, no sé, un reducte feudal. És a dir, des del punt de vista existencial, hi ha un gran paral·lelisme en aquest nosaltres que dic jo de Fité i Rossell, a nosaltres, hi ha un gran paral·lelisme des del punt de vista de la vida de cada dia. Total, Fité i Rossell escriu el llibre, el dona al Consell, fa aquelles advertències que són molt sàvies en aquell moment. Que se'n faci una sola còpia, li diu el Consell. Us n'entrego una còpia, però no el porteu a l'impremta el llibre, de cap manera. La gent de fora no n'han de fer res de qui som nosaltres. És un tema pels estrangers que no els hi pertoca. No? Els estrangers qui eren? Els estrangers eren els borbons que hi havia a Barcelona. És a dir, i por, m'imagino, la vegada. És a dir, feu-ne una sola còpia. Por de què? És a dir, que no s'assabentin nosaltres per on anem. I el fer l'Andorra i tot això, que m'anirin molt lluny ara. Total, que escriu el llibre, fa això, dona aquest consell. Al cap d'uns anys, Andorra s'escriurà al Politar, un gran interrogant és perquè després, pocs anys després d'escriure un capellà, aquest sí, Puig, escriu el Politar. Però, bueno, ara parlem del manual d'Igest. Doncs, el manual d'Igest passa a ser un llibre, d'alguna manera, passa a ser un llibre que el Consell General té damunt de la taula, i jo que arribo a Andorra, ja us ho he dit, als anys 70, la segona meitat dels anys 70, treballant com treballava als arxius, com has dit, Maria Àngels, doncs, diverses vegades, havia assistit al Consell General. I al Consell General jo havia vist consellers, i us en citaré algun perquè són vius, i els he citat d'altres vegades, aixecar-se el Serafí Reig, pare de la Maria Reig i avi de l'actual síndic, jo l'he sentit aixecar-se el Consell i citar una màxima. Com diu la màxima, 24. I l'Engalte la diu. I algun conseller, un altre conseller, diu, no, no 24, aquesta és la 13. I el Serafí diu, és igual, sigui la que vulgui, però la idea és que manteneu la idea, sí. I el llibre, l'original, ha damunt de la taula de la sindicatura. És a dir, que si s'hagués volgut, es podia agafar el llibre i anar a consultar. I això després hi he pensat moltes vegades. Això el Fraguer i Barne ho feia a Espanya. Fraguer i Barne citava, i allà ja és una mica més complicat, perquè dins del Parlament espanyol hi havia molta gent que de dret en sabien, però citava els articles dels codis, igual, dice el 14 i tal. Bueno, total, que és un llibre viu, això és el que vull dir. És un llibre viu, Andorra. És un llibre viu al segle XX. Clar, molta gent jove em diuen, què? Home, si jo això l'he vist. I a sota del Consell General, que hi ha la Justícia, Tribunal de Corts també tenia, més aviat allí tenien el Politar i el feien instituir també. Si hi havia algun dubte, doncs allí consultaven els jutges, consultaven les pàgines. Total, que aquest llibre és un llibre viu, ha sigut sempre un llibre viu. Per això,
Alguna vegada he dit que el Fiter Rossell és un influencer. Avui dia la gent jove m'entenen de seguida. Una vegada em va dir, qui és el Fiter Rossell? Tinc un influencer. Diu, com que un influencer? Tinc un influencer del 18. Dic, tu coneixes els influencers d'ara, no? Sí. Doncs, si estudies una mica i vas enrere, trobaràs que el 18 d'influencers n'hi va haver molts, eh? Però a Andorra només hi va haver un, que va ser aquest. A fora n'hi havia d'altres. Podríem citar molts i segurament de més pes. Però Andorra va ser aquest l'influencer. Sí, dic, i què feia? Dic, mira, de tant en quant feia tuits, i em va fer 55 al final que li va posar màximes. I eren 55 tuits a la societat andorrana. Perquè sapiguessin què és el que havien de fer, igual que fas tu, que pam pam les reps i les envies, no és igual. És a dir, això és molt cert. Marca aquest país, definitivament. L'ha marcat històricament, fins a la Constitució. De tal manera que la Constitució, jo sempre ho he dit, Fiter i Rossell, jo ho vull dir diverses vegades mentre la fèiem, Fiter i Rossell estava sentat a la tripartida, no es veia, però estava sentat allí. I amb això amb el Morell, i torno a obrir un altre parèntesis ara, perquè en el menainatge del segle XX podríem parlar del segle XVIII, final del segle XVIII, Revolució Francesa. Els andorrans que pugen a pagar la quèstia el 1793, i el prefecte de l'Arieja els diu que no ho sabeu que hi ha hagut una revolució aquí. Això s'ha acabat. Els drets feudals s'han acabat. Aquí ja no volem càsties ni volem res. I tens els andorrans, m'imagino, pobres. No sé quantes lliures duien doncs, cap a Andorra. Clar? Els andorrans van dir, això no ens agrada. Sí que ho devien saber, que hi ha hagut una revolució francesa. I que s'ha vint tallat. Comprínceps francès, és a dir, l'estat francès. El senyor francès no volia ser, que ja era... que ja no era el conde de Foix, però era el seu greu, el seu successor no volia saber res ja amb Andorra. I els andorrans trafiquen, com han fet sempre tota la vida, i Napoleó, 1806, Napoleó finalment fa un decret. Tant van anar els andorrans emprenyant, m'imagino, perdoneu, que el Napoleó diu, va, fem un decret, que ja el 1700 i pico, amb un arret famós que hi ha, fa un decret. Però, esclar, aquí ja també obriríem una altra línia de pensament amb la seva importància. El manual de gest hi ha un llibre dedicat al cerimonial. Cerimonial vol dir que és el que han de fer els coprínceps quan venen a Andorra, els senyors quan venen a Andorra, com s'han de comportar, se'ls ha de fer un arc. Jo no l'he vist, ja als anys 70 no en feien, però molts andorrans han vist un arc allí davant de Cala Clareta quan pujava. Bueno, i els bisbes pujaven per primera vegada i juraven davant del Consell General, en ple, les llibertats, drets, prerrogatives, preeminències, tot el que vulgueu, totes aquestes paraules, que són els drets que històricament els andorrans havien adquirit i tenien escrits. Amb el decret de Napoleó, aquí vull anar. Napoleó els fa un decret, al segle XIX, inici del XIX. Però no és Napoleó que ve aquí a firmar i a jurar els drets i prerrogatives, són els andorrans que juren davant de Napoleó. Això a l'història d'Andorra ha tingut la seva importància, perquè, esclar, com li volen una dir després a l'administració francesa, a partir del decret de Napoleó, que no, vostè és una autoritat. Clar, el Beguer, les discussions amb el Beguer francès. Diu, és que jo sóc diplomàtic del que deu ser i funcionari de l'estat francès, els andorrans li deien, no, perdoni, vostè és un Beguer, i com a Beguer és una autoritat andorrana. És a dir, això m'ho vaig sentir ja en tota la vida que vaig treballar. I jo deia, clar, aquest pobre home segueix, com no, aquest pobre home o no pobre home, és a dir, segueix Napoleó. És Napoleó que diu que els andorrans han de firmar davant d'ell. Han de jurar, no firmar, han de jurar davant d'ell. No és el que el manual de gest deia, que aquí havien, els senyors havien de jurar els drets que ja hi havia concedits aquí i que si en venia un de nou no podia treure els drets que l'anterior havia donat. Això explicarà, perdó, això explicarà en part la tradició de l'administració francesa fins a la Constitució, o fins uns anys abans de la Constitució. Total, això del 19, Revolució Francesa, del 20, ja el 19, i ho entendreu de seguida, les Corts de Càdiz, el pensament liberal espanyol, esto de Andorra, los españoles no saben quién... No hay ningún español que sepa dónde está Andorra, no sé, un gran expert espanyol de l'època, del 1800 no sé quan, que també diu el mateix, fruit també de l'esperit de les Corts de Càdiz. I vaig molt ràpid. República Espanyola.
el famós llibre que sí que us aconsello que llegiu, encara que és històric a passatge, el llibre del Fernando de los Ríos, Urruti. Perquè el Fernando de los Ríos Urruti va escriure durant temps el que després va ser socialista del Partit Socialista Espanyol i va ser ministre durant la República Espanyola. Va escriure uns articles al diari El Sol i va pujar a Andorra, tenia família a Barcelona, jo l'he seguit, el Fernando Urruti, la línia andorrana, l'he seguit. Va pujar a Andorra i es va entrevistar amb els hereus del Fiter i Rossell. I va anar a veure'l, el manual de gest li va ensenyar, un Rossell li va ensenyar dalt l'ordino, al Fernando Urruti. I el va llegir i després també, amb un article al diari El Sol, va dir, bueno, era respectuós, és a dir, no érem trambana i per tant no va voler deixar malament ni el Fiter ni els seus hereus, però el van acollir a casa seva. Però va escriure, fruit d'aquests dos articles, escriu aquest llibre famós, jo penso que és del 20, no sé de quin any és, però té una influència extraordinària en tot el pensament espanyol, en tot el pensament espanyol, fins a la Constitució també. És així. Els drets que el bisbe d'Urgell té sobre Andorra, aquests drets són o del conde d'Urgell, que els ha passat al reinat d'Aragó i que s'ha fos en el reine d'Espanya, o són reminiscències que s'han de deixar i els ha de passar. El bisbe d'Urgell el que ha de fer és passar els seus drets a l'estat espanyol. De la mateixa manera que pel costat, diu el Fernando de los Rudi i el Fernando de los Ríos, de la mateixa manera que per l'altre costat és l'estat, el que té la sobirania d'aquest país, d'uns altres igual. Aquest pensament, que és contrari a Fiter Rossell, no? Fiter Rossell deia una altra cosa, però els veïns, per dir, els dos grans estats veïns, es van moure sempre amb aquesta dinàmica. La república no solament ja vol fer desaparèixer el bisbe, sobretot en l'època del, on se diu el bisbe, ara no ve el nom, però és igual, i envia delegats. La República Espanyola, Andorra, enviava delegats, un delegat especial, és a dir, saltaven a la mitra pel damunt, per dir-ho així, i venen i tenen relació directa amb els andorrans. I l'any 33, 1933, que per mi és el moment institucional andorrà més crític que jo he vist en la història moderna, és quan el Consell General, la Sindicatura, el Consell General fa una carta a Azaña, president de la Generalitat d'Espanya, dient-li, escolti, miri, nosaltres ens dirigirem amb vostè i el bisbe que el bombin. Clar, no ho diu així, ja m'enteneu. Això, clar, si un es queixa del decret de Napoleó, jo vull dir, home, si Napoleó fa el que fa, que el síndic del país amb el Consell General vagi a veure el president de la República Espanyola i li digui, miri, ens posem sota la seva sobirania. Això de l'Eglésia, deixem-ho córrer, clar, és una carta, eh? És una carta, però és una carta. I aquest mateix Consell General i Síndic i tal fan una carta al nunci, també en aquella època, dient-li el mateix. El bisbe ja no el volem. Això és fort, perquè és contrari aquí també, aquí vull anar. Però era una carta. Molt bé, ve la guerra, ja sabeu el que passa, la guerra d'Espanya, ve el Franco. Llavors, segona part de les relacions dels bisbes. No us he parlat abans d'un bisbe, però ho entendreu de seguida, molt breument. Hi va haver un bisbe que ara sí que se l'ha posat una altra vegada a la primera línia, que és Simeó de Guinda. Simeó de Guinda i Apeztegui és un bisbe que arriba de bisbe a Urgell quan ja Felip V i els Borbons estan assentats a Madrid, i ell arriba de bisbe, filipista fins als ossos, i Borbó fins als ossos, però arriba de bisbe al seu. Clar, arriba de bisbe a la Seu i el primer que els diu als andorrans i als capellans és dir, el tanto, a Madrid hi ha un rei que és el Felip V. Vol que la intendència i els seus funcionaris de Barcelona facin normes i lleis sobre Andorra. Ah, no, eh? Aquí els coprínceps sóc jo, com a bisbe d'Urgell i el rei de França. No n'hi ha cap més, eh? I fa una carta als capellans dient, nos, allò que el Toni Morell li feia sempre molta gràcia que els bisbes es diguessin nos. N-O-N-O-S, però tots a dir, diu, això que ho ha dit? Diu, ho ha dit el nos. El nos, perquè esclar, el títol sempre era aquest, el nos és el bisbe, nos, bisbe d'Urgell, doncs els capellans els diu, no heu de reconèixer cap altre senyor que els dos que hi ha hagut de sempre, el bisbe d'Urgell i en aquest cas el rei de França. Quan Franco arriba, els falangistes de la Seu
volien pujar a Andorra a conquistar-la, que aviat tenim fet, és a dir, els falangistes, perquè aquí s'ha de filar prim també, no tots són iguals, però els falangistes ho van fer, clar, el bisbe Iglesias, que havia conegut, i aquí vull anar, que havia conegut el bisbe Iglesias, que havia conegut a Franco, quan el bisbe Iglesias era coronel de l'exèrcit espanyol a Àfrica, i que el Franco algú li va rear algun tiro, i ell el va agafar en braços, i el va portar a l'hospital, al Franco. És a dir, l'Iglesias al Franco. Els que sou i coneixeu la història catalana i coneixeu el pensament del Maurín, per exemple, el pensador Maurín, parent del bisbe Iglesias. Doncs el bisbe Iglesias li salva la vida al Maurín, això és uns cursos que diuen les classes, no? Li salva la vida per la relació personal que el bisbe d'Urgell tenia amb Franco. I d'aquí vull anar a les relacions personals, jo amb la vida m'he donat compte que són fonamentals. Simeó de Guindar va ser bisbe d'Urgell perquè escapant-se Felip V de Barcelona en una de les vegades que va perdre, la final, la victòria, la batalla final la va guanyar, però n'havia perdut alguna a Barcelona i s'escapava per Camés. Felip V, quan es va escapar una de les vegades per mar, va entrar per Perpinyà, de Perpinyà torna a entrar per França, dona el tomb i entra a Espanya per Roncesvalles. I l'acull l'abat, si millor diguin de Cisneros, que era l'abat de Roncesvalles, amb ell i el sèquit. I es veu que el va tractar també, per el que jo he pogut averiguar, el va tractar també, que el Felip V li va dir a aquell abat, li va quedar gravat aquí, va dir, perfecte, aquest home és el que jo necessito. En premi de la gran acollida que li fa, el fa abat de León. I després el fa bisbe d'Urgell. El fa bisbe d'Urgell i des de Balaguer encara no havia posat els peus a la Seu d'Urgell, que si veieu de Guinda, des de Balaguer, des de la ciutat de Balaguer, ja fa la carta als capellans i als andorrans els diu, ei, al tanto, res de Felip V, aquí mano jo. Clar, ho hauria pogut dir Simeó de Guindar, si no hagués sigut filipista, Jo crec que no. Franco l'hauria acceptat quan l'Iglesias li dirà allà als anys 40, bueno, i quan finalment els falangistes, això és a l'època del... L'Iglesias encara no havia arribat a la Seu, a l'època del Fornesa, el Fornesa era vicari general. I finalment se'n van anar i ho van deixar. Però el bisbe Iglesias li fa veure al Franco a la seva administració, però ell hi podia parlar directament, que és aquest l'avantatge. En el sentit de dir, escolteu, el copríncep d'Andorra, els andorrans diuen que sóc jo. I el de França, des de tota la vida. Això ve de molt lluny. Me'l vol dir i em parla de qui són els senyors. I Franco se'l creu i l'accepti. Aquí és on vull anar. Diu, clar, bisbe Iglesias era un franquista. Home, clar que era un franquista. Eren tots els bisbes d'Espanya franquistes. En aquest sentit. Però ell aconsegueix que l'administració espanyola, amb les dificultats, ell aconsegueix que en aquells moments l'administració espanyola accepti que les autoritats andorranes tenen un sistema propi de funcionar, tenen un règim propi, tenen una història pròpia. I que, per tant, aquells delegats que la República havia enviat, el Mascó, el Tarongí, són noms que a mi em sonen de l'època, doncs, que tenien, i la carta del síndic de l'any 33 dient ens posem sota l'autoritat del president de la República, doncs, també sabien llegir els franquistes. És a dir, i els que estaven al govern també sabien el que el síndic havia dit, el que havia dit el president de la República, uns anys abans. Però diuen, no, prou. Sí que volem un delegat, li va dir Franco, el bisbe Iglesias, però si era el governador civil de Lleida, que ha sigut delegat especial per a les valles d'Andorra, el governador civil de Lleida, fins a l'any 1993. Li van donar aquest títol. I el bisbe Iglesias, encantat de la vida, dir, com tal que no vingui aquí, no tingui relacions directes amb els andorrans, que a l'hora de la veritat, el governador civil de Lleida amb els andorrans hi tenia contacte directe. És a dir, no mos en pas d'anar de macar. Si s'havia de pujar tabaco o no tabaco, veus que els andorrans baixaven cap a Lleida, anaven a veure el governador civil, un expediente, un tal i qual, llavors ens venien a veure el Palau Episcopal i de cap problema, jo penso que no tindrem cap problema amb el governador civil, i el Badia, que era el Beguer, que és el Beguer que jo vaig conèixer, i dic, penso que no n'hi tindreu cap perquè penso que ja l'hem anat a veure. Diu, efectivament. Diu, com ho sabeu? Diu, perquè m'ho ha dit el governador civil. Doncs, bueno, aquest joc que Andorra l'ha fet magistralment durant tota la vida, però va salvar la sobirania d'Andorra. Això, aquí és on vull anar. La va salvar.
la neutralitat que deia Fitor Rossell, la salve. Per tant, i segona cosa, França té molt poca actuació directa durant el segle XIX, França obvia el comerç francès, a partir del decret de Napoleó. En té molt poca, en té alguna, però poques. És a dir, fins que es crea la delegació permanent. Els coprínceps diuen que la delegació permanent és una cosa molt nova, en deien sempre. Això m'ho deia en Morell. Morell en deia, els delegats permanents dius una cosa molt nova. Dic, és nova els permanents. Aquesta sí que és nova. És de 1880 no sé quan. Aquesta és nova, però de delegats, els coprínceps han tingut sempre. Quan faltava enviaven una persona, aquell era el delegat. El que passa és que no era permanent. L'endemà n'hi havia un altre. On hi posaven un altre. És a dir, creen la delegació permanent a finals del XIX, que és quan França també diu d'acord. Posteriorment, amb aquella famosa reunió, que si podria fer una tesis doctoral sobre aquesta reunió, es troben Espanya i França i diuen, bueno, escolteu, això de les valls d'Andorra ens crea molts problemes. Fermentament de tabac. El tabac ja és present aquí. Jo tinc una interpretació de quan el Fitor Rossell diu els camins de dins d'Andorra els heu de mantenir nets, polits, que la gent puguin passar, que puguin transitar sense cap problema. Primera part. Segona. Ara bé, els camins de les muntanyes, que els fills pregunten a son pare, als seus pares, per què han de continuar sent escabrosos, que no s'hi pugui passar, tal i qual. Clar, una interpretació és perquè no puguin entrar els soldats, els exèrcits de fora. Segurament és veritat, sobretot amb el de la pesta de Marsella. Però l'altra interpretació, que jo m'inclino més per aquesta, és que per allí passava el tabaco i els camins han de ser pedregosos. Però esclar, no ho diu. Diu que els fills preguntin als seus pares per què els camins de muntanya no han d'estar limpios. Llavors dius, a mi, i per què no han d'estar limpios? I després de molts anys he arribat a aquesta conclusió. I no ho diu, però ja s'entén. Bé, bueno, ara m'he perdut. Doncs, què estava dient? Estava parlant de m'he perdut amb aquest... L'any 81. L'any 81 els dos estats es posen d'acord. I diuen, hem de repartir, ens hem de dividir Andorra prou, a desaparèixer Andorra com a país. I es reuneixen. I això està documentat. I quin és el pacte? Llívia a França. I ja està allà dins, pobra. Andorra a Espanya, tot des del pas de la casa. Des d'Envalira, perdó. El vessant nord cap a França. I la Vall d'Aran cap a França. I van estar uns dies amb aquest tema, eh? Els andorrans, òbviament, no els hi van preguntar res. I què va passar? Que l'exèrcit espanyol finalment diu no, nosaltres no podem prescindir de la Vall d'Aran. Perquè la Vall d'Aran és on neix el riu Garona i és l'entrada que tenim a França. La Vall d'Aran no es toqui, la Vall d'Aran ha de ser espanyola, permutem amb d'altres coses. No van permutar en res més, no es van entendre tampoc en dividir el país en dos trossos, només Andorra, d'aquí cap amunt a França, d'aquí cap a Vall d'Espanya, total, que no es va fer, però Andorra en aquells moments hauria pogut desaparèixer, això és el que vull dir, segle XIX, hauria pogut desaparèixer. Quan veus els documents dius allò va anar del canto d'un duro, però va continuar. I amb això ens n'anem, saltant molt, ens n'anem ja al començament del segle XX, estàvem amb el bisbe Iglesias, un parèntesis encara, el bisbe Iglesias, França té la pretensió, que l'ha tingut sempre, però comença per aquí, l'ha tingut sempre fins a la Constitució, comença per aquí, de les relacions internacionals, les tenim nosaltres, i l'ordre públic també, de tal manera que quan a Andorra hi ha problemes, hi enviem l'exèrcit, hi enviem el coronel Boulard i ja posarà ordre. Clar, el bisbe sempre deia, no, no, vos com a copríncep francès, president de la República o reis abans, no en teníeu de servei diplomàtic, fèieu servir el de França, però no en teníeu. Què fa el bisbe Iglesias? Demana ajuda a Espanya. És la primera vegada que passi, però passi. El bisbe Iglesias li diu a Franco, escolta, cada vegada que hi ha alguna cosa internacional, s'aixeca el diplomàtic ambaixador francès i diu que és ell el que representa els interessos d'Andorra. I jo no tinc ningú. I Espanya li diu, posa el servei exterior a les seves ordres. I Franco ho aconsegueix. I llavors què passava?
I alguna vegada, doncs, els drets d'autor, ara no me recordo quins tratats internacionals, s'aixecava l'ambaixador francès i parlava, ho firmava un tratat en nom de França i en nom d'Andorra. Llavors s'aixecava l'espanyol i ensenyava els poders del bisbe Iglesias i deia, no, jo també el represento a Andorra. Per tant, aquesta ruptura de l'equilibri, per dir-ho d'alguna manera, que França la fa, amb el bisbe Iglesias, per dir-ho d'alguna manera, s'equilibri una altra vegada. Total, que ja es veu el canvi social a Andorra, de població, l'eterna lluita entre la parròquia d'Andorra i la que ara és la parròquia de les Escaldes. Andorra, el nucli d'Andorra la Vella, hi havia 6 parròquies abans. I alguna gent jove, jo a vegades també em sorprèn, com hi ha andorrans que han passat per l'escola, no diré l'andorrana, però han passat per l'escola, perquè no era de l'andorrana aquell que li vaig preguntar. No sabia que Andorra hi havia hagut 6 parròquies. Estava convençut que n'hi havia 18 anys. Estava convençut que sempre n'hi havia hagut 7. I dic, no, home, no, que n'hi havia 6. Abans Andorra la Vella i les Escaldes eren una. Diu, però si hi havia d'haver problemes, perquè hi havia molta gent. Dic, exacte, ets molt llest. Perquè així mateix devia dir, dic, és així. I n'hi havia molt. I els problemes d'una població molt gran al mig, amb els problemes que va crear també ja en aquells moments, de que molts deien, bueno, doncs Andorra la Vella que tingui 8 consellers. Les parròquies, les altres parròquies deien, ah, no, 4 parròquies, 4 consellers que d'una. Doncs dividim-la. No, dividim-la. No és fàcil de fer això. Però bé, és a dir, a més d'un tema econòmic, d'un gran consens, diguem-ne, dins de la societat andorrana, a Espanya ja estan fent la Constitució, també el 1900 el Franco ja és mort, i per tant ja comença a bullir l'olla també. Es fa una reflexió, per dir-ho d'alguna manera, de dir, bé, hauríem d'anar, donat el pes demogràfic, el pes econòmic, el pes de sensibilitat democràtica que el poble andorrà ja té, hauríem d'anar a una reforma de les institucions. Què la provoca substancialment? Dos coses. La provoca un decret dels veguers, de l'any 75, per això són els últims 25 anys del segle XX, un decret dels veguers que després de parlar durant molt temps amb el Consell de qui té poder per el tema de les competències. Andorra ha sigut una guerra eterna de les competències. Ho entendreu, us poso un exemple de seguida, ho entendreu. Nosaltres que estem acostumats amb la Constitució andorrana, ara no hi ha problema, des del 93. I les que hem estudiat història o dret polític també no tenim dubtes. Poders n'hi ha 3, Montesquieu ja ho va dir, uns fan la llei, uns altres l'executen i uns altres fan justícia i fan dret. I han de ser persones diferents, aquestes 3. Molt bé. El sistema d'Andorra no és així. Els comuns tenen els 3 poders. El Consell General té els 3 poders, tenia, abans de la Constitució. I els coprínceps tenien els 3 poders. Clar, això, que a molta gent li balla el cap, és així. Penseu una mica i veureu com abans de la Constitució el Consell General feia sentències. Si més no, divisura. Anaven els consellers generals amb cap a Bicorni, fins allà, que jo alguna vegada m'hi havia trobat, fins a la recta de Santa Coloma, perquè hi havia 2 veïns que deien, pel Prat s'acaba aquí, no, s'acaba allà, no, aquella branca, no sé què, aquestes pedres, has mogut les pedres. Consellers generals fent de jutges. Òbviament, no decidien si un havia matat amb un altre, això ja ho feia una altra justícia. És a dir, amb això vull dir, els 3 grans peus que Andorra ha tingut històricament, comuns, Consell General i coprínceps, cadascun d'ells tenia els 3 poders dins de les seves competències. Clar, això, com podeu comprendre, doncs és difícil de moure, eh? Has d'estar molt a dins perquè aquí no passi alguna cosa. Doncs els veguers, després de molt parlar amb el Consell General, fan un decret i diuen, nosaltres som els responsables de decidir qui pot entrar a Andorra dels estrangers i qui no pot entrar. El Consell General salta amb còlera i diu, de cap manera. Fan escrit els coprínceps dient, el decret que han fet els veguers, doncs que es tirin enrere. No pot ser de cap manera. Això l'any 75, el bisbe Martí ja havia arribat a la seu, i, esclar, no podien pas els coprínceps tirar enrere els seus propis veguers. Els havien d'haver destituït 2 i posar-ne un altre 2. Doncs què fan? Li diuen al Consell General. Bueno, escolteu, parlem-ne de qui té aquesta competència. Se'n parla i arriben a un acord. Molt andorrà també. I el Consell General hi està d'acord. Nosaltres decidirem, el Consell General diu, nosaltres decidirem el número d'estrangers que volem. I els coprínceps van dir d'acord. Quants en voleu? 300 cada any, doncs 300, 400, 400. Molt bé, el número el decidiu vosaltres.
Però la qualitat la decidirem nosaltres, els veguers. Llavors els veguers, penals a tots els que venien. Quants n'hi ha del cupo famós? Quants són? 300? Doncs 300 penals. Però esclar, això ja es veu també que no camini. Segona gran lluita que hi va haver. Els delegats permanents, els coprinses caminen, tots ho sabeu, caminaven amb dos cames. Una cama era el veguer, que el tenien aquí, i l'altra cama, perquè caminaven, el delegat permanent. El delegat permanent estava a la seu, històricament havia sigut el vicari general, però no necessàriament havia de ser vicari general. Per França, el delegat permanent estava a Perpinyà i el veguer el tenien aquí. I el veguer, últimament, solia ser diplomàtic. Si el Consell General feia una llei i a algun ciutadà no li agradava, feia un recurs en queixa. Un recurs en queixa volia dir fer un recurs als delegats permanents, i els delegats permanents els dos, Si estaven d'acord, deien d'acord, aquest ciutadà té raó, per tant la llei aquesta del Consell queda parada. Com si fessin de Tribunal Constitucional. Això per un costat. Per l'altre costat, el comú no em deixa pujar a la casa a 4 pisos i jo tinc dret a pujar-la a 4. N'ha pujat 5, el comú me l'ha parat. Recurs en queixa, els delegats, llavors feien de recurs administratiu o justícia administrativa. Els delegats donaven la raó al ciutadà, com podeu comprendre, algú altre sempre enfadat com un dimoni. Per tant, i deien, d'on ve això? I aquí vull anar, perquè vull tornar una altra vegada aquí al manual digest. El manual digest, hi ha un moment, i això us ho llegeixo, i ja són menys 10, per tant he de vigilar, el manual digest, hi ha un moment que diu, per aquí he posat un paper per no haver de buscar, dubtes o qüestions. I n'hi ha una que és boníssima, perquè és molt bona aquesta. Si els prínceps poden o no, a contrari privilegi, revocar un estatut, ordinació o arrest fet per el Consell General, tant per via d'apel·lació com per via de queixa de que l'estatut, ordinació o arrest, és injust, com per via de providència? Això és una pregunta. I conteste. Diria que no. Per ser cert que amb els prínceps los queda llibre semblant revocació per ses regalies. Això, si ho arribeu a llegir 60 vegades, veureu que és contradictori. Perquè diu, diria que no. No, què vol dir? No poden els coprínceps ser tan recurs amb queixa. Però la raó que dona diu, per ser cert que els prínceps los queda llibre semblant revocació. Si los queda llibre és que podien. Però bueno, manual digest, ara no hi entraré aquí. Politar, uns anys... No, no el tinc, ah, sí, el tinc aquí. Politar, uns anys després. La mateixa qüestió, Si els prínceps poden o no, amb contrari privilegi, revocar un estatut, ordinació o arrest fet per el Consell General, tant per via d'apel·lació com per via de queixa, de que l'estatut, ordinació o arrest és injust, com per via de providència, pregunta, conteste. Diria que sí. Aquí diu diria que no, Diria que sí, per ser cert que els prínceps els queda llibre semblant revocació per ser regalies. És a dir, és més coherent el politar en aquest sentit. Però és clar, si un va als textos del manual digest i se'n va allò que la gran feina que va fer l'Albert Vilaró, se'n va al manual digest 0, que és el que hi ha aquí, aquest text del manual digest està tret de l'MD0, és a dir, manual digest 0. Però el primer que es va fer al Consell al temps del Paquito Cerqueda, aquell és l'MD1. I l'MD1, si us hi fixeu, jo ara aquí no tinc una pantalla, si no us l'ensenyaria, com que la primera edició que es va fer del manual digest, en un costat hi ha fotocòpia, per dir-ne, de tal com és l'escriptura a mà, i a l'altra una transcripció, doncs en aquesta que està feta a mà, quan llegiu aquest diria que no, veureu que damunt del no està tatxat. I si l'amplieu o demaneu a un expert que allò us faci... us digui, què hi posava a sota? Doncs a sota hi posava i diria que sí. Bé, és a dir,
Aquest problema del recurs en queixa serà una de les raons també que portarà a la reforma de les institucions. O sigui, un pot entendre perfectament com ja a finals del segle XX un ciutadà feia un recurs en queixa contra una llei del Consell i la llei del Consell quedava parada. Clar, és fort això, eh? Jo ja treballava amb aquells que acceptaven el recurs en queixa, clar, perquè jo estava allí, estava a l'altre costat del barranc i deia que és molt fort això, però és que el sistema era aquest. I és quan el Consell General diu prou, volem una reforma de les institucions. Perfecte, anem a la reforma de les institucions, aquí vull anar. El bisbe Martí, que havia arribat a la seu l'any 71, va anar a Cahors. I va anar a Cahors ara fa 50 anys, per tant, devia ser el 73. Devia fer 2 anys que era aquí. El 73 va anar a Cahors. Ha fet 50 anys ara aquest estiu. I el bisbe Martí, que era un home d'Eglésia, ja havia tingut una primera ensopegada, per dir-ho així, recient present a la seu com a bisbe, van a veure el rei, Joan Carles I. Visita de cortesia, deia, escolta, jo sóc el nou bisbe d'Urgell i com a bisbe d'Urgell sóc un príncep. Clar, i el rei d'Espanya, Joan Carles I, és la primera vegada que li diu al bisbe, home, aquests drets que vostè té són meus. Clar, home, jo m'imagino, en fi, ja, amb el Martín havia parlat 50.000 vegades d'això, és per quedar-te clavat a la cadira, eh? Que vas a veure el rei en visita de cortesia i et digui això. I és clar, ell no era la primera vegada, el rei era la primera vegada que ho deia, però ja s'ha escrit sobre això, que els drets del conde d'Urgell havien passat a la corona d'Aragó i la corona d'Aragó són drets imprescriptibles i havia passat a l'estat d'Espanya, a l'estat espanyol, i que l'estat espanyol ara, el cap visible de l'estat espanyol era el rei. Per tant, una primera topada, per dir-ho així, recient arribat el bisbe Martí és aquesta. Llavors el bisbe Martí és quan provocarà la reunió de Cahors, l'any 73. I la provoca perquè el delegat permanent, com a permanent que hi ha a Perpinyà, es deia Carrere, que va morir fa poc, l'any 2015 o 2016, i té unes memòries curtes, però es té. I el bisbe Martí va fer servir el Carrere dient-li, escolti, digui-li al president francès, que era Pompidou, que nosaltres dos som els responsables d'aquest país. Jo hi he arribat fa poc, però som els responsables d'aquest país. Els ser responsables d'aquest país ens hauríem de veure. No consti que els coprínceps s'hagin vist mai cara a cara i, per tant, va vindre el copríncep de Gol abans, en temps del bisbe Iglesias, molt bon pagès d'allà al Pallars, la guerra de les ràdios en aquells moments obertes, si la ràdio Andorra es podia obrir, no es podia obrir, si la relació, si les zones, en nom de qui estaven les zones de ràdio Andorra, una guerra de por. És a dir, si un estudia la història de la ràdio Andorra, és com si estudiés la història d'Andorra del segle XX. És exactament perquè allí hi ha abocat tots els problemes. Doncs, quan de Gol ve Andorra, el bisbe Iglesias fa arribar al seu veguer, em sap molt greu, ja m'hauria agradat trobar-lo, però aquell dia he d'anar de visita pastoral. I no hi puc ser. I no va vindre, i no es van trobar. Per tant, això el bisbe Martí, òbviament, ho sabia. I va dir, hem de fer el possible de trobar-me jo amb l'altre comerç. Som, en última instància, els màxims responsables, i per tant, i si el Carrere fa l'operació, i llavors des de París contesten, el Carrere torna a contestar, dient, d'acord, pot pujar a París quan vostè vulgui. El bisbe Martí li diu, home, no, a París no. No hi he d'anar a França. A París no hi he d'anar, va dir el bisbe Martí. Hem de trobar una solució intermitja. I el bisbe Martí la suggereix i diu, hem d'anar que baixi de París cap a baix, cap a mitja França, eh? I ens trobarem en un palau episcopal francès, que es posi en contacte amb algun bisbe francès que ens vulgui atendre i acollir a casa seva i ens reunim allí. Fet i dit, Cahors, es van trobar a Cahors. Llavors es troben per primera vegada a Cahors, estic parlant del 73, perquè tal és la importància també això. Es troben per primera vegada a Cahors els dos coprínceps amb els dos camis, és a dir, el veguer i el delegat permanent. I allí Pompidou estava ja, això també, després pensant, dius, per què passa això? Passen moltes coses. Pompidou estava malalt i va morir al cap de poc temps. Estava malalt, havia estudiat clàssiques com el bisbe Martí,
alguna de les frases que es van dir entre tots dos se les van dir en llatí, amb la qual, òbviament, el Nemesi, que també hi era, ho va entendre, però el Carrere, que no sabia llatí perquè no venia d'allí, no, se ho va perdre allò. Però bueno, això el Nemesi sempre m'ha dit, va fer molta gràcia perquè si és alguna frase en llatí, diu sempre quedi. Però sí que decideixen anar amb una reforma de les institucions, demanant als andorrans a veure què és el que volen, com la volen fer, i que la sobirania, manual digest una altra vegada, les valls neutres, siguin una altra vegada protagonistes del caminat d'Andorra de cara al futur. I tercera cosa, com que hi ha hagut dificultats en alguna relació, en alguna conferència internacional, de la presència d'Andorra en aquesta conferència, en les conferències de nivell internacional, sí que hem de fer un pas ja perquè Andorra pugui ser present en el món internacional, any 73, 20 anys abans de la Constitució. I decideixen que l'Antoni Morell sigui el representant d'Andorra a la conferència a la UNESCO, no a la conferència, amb alguna de les conferències que la UNESCO va fer. L'any 73, firmat pels dos copríncips. Clar, jo després que me'ls he sentit tots els representants francesos des del 73, em deien que no podia ser, dic, com que no pot ser? Però si jo ho heu fet. Clar, i al cap d'un temps, els dos coprínces hi van enviar l'Eduard de Rosell. I els coprínces també van ser savis. Van dir, bueno, posem el Toni Morell, que és més aviat exseminarista, procedeix de l'Iglésia, per tant, és d'aquest pesant, i l'Eduard de Rosell, que llavors era director del Liceu i dels col·legis francesos. I l'Eduard Rosell, Eduardet, però l'Eduard Rosell, va ser també per primera vegada a la història, juntament amb el Morell, representant de l'estat andorrà en una conferència internacional, que penso que també va ser a l'UNESCO. Llavors que no en vinguin amb certes històries. Bé, total, ja s'ha fet Cahors, des de Cahors els demana als andorrans que facin una proposta, una reforma de les institucions, que facin propostes, i els andorrans creen una comissió, el Consell General crea una comissió. Aquesta comissió hi ha l'Òscar Ribes, hi ha el Bonaventura de Llach i hi ha el París. Aquests tres consellers generals a l'època fan un estudi de reforma de les institucions. Molt bé, aniré molt ràpid, perquè ara sí que ja el tren es agafi. Fan un estudi de reforma de les institucions, el Consell General decideix en aquells moments dir, bueno, si alguna parròquia té també la idea, perquè s'hi ven queixa, si alguna parròquia també té la idea de fer una proposta de reforma de les institucions, que la faci. La Massana va fer una proposta de reforma de les institucions. Algú també es va queixar. Si hi ha 400 o 500 ciutadans que volen fer també una proposta de reforma, que la faci. Això és una gran estratègia aquesta, per veure que la faci. Total. Això sí, el Consell General decideix que les propostes de reforma aquestes aniran a sufragi popular. D'acord, cap problema. Penso que això passa l'any 74 o 75. Cahors ja havia passat. Doncs, es someten a referèndum del poble andorrà 6 propostes de reforma. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estan publicades, eh? Es poden consultar el que es demanava, el que es volia. Òbviament, el poble andorrà vota. Qui va guanyar de les 6? Cap. Clar, amb 6 a la vegada, com vols que guanyi cap? Clar, jo vaig dir, per quina manera és de fer consultes aquesta? Dic, o una, o A o B, però no 6. Clar, els coprínces es queixen. Clar, el Consell General fa una carta als coprínces dient, mira, ja hem fet un referèndum, ja hem preguntat, però no hi ha manera de saber qui ha guanyat. Clar, els coprínces tornen la pilota i diuen, bueno, molt bé, feu una cosa més resumida, que no n'hi hagi tantes. I, efectivament, el Consell General la fa més resumida, en fa 3. Fa 2. 2. N'assimilin una a tots i l'altra... És, penso que era la de la... No, la dels ciutadans, aquells que havien anat per lliure, ells continuen mantenint-se amb la seva proposta, però llavors el Consell General, també molt hàbil, diu, no, hi pot haver algú que no en vulgui cap de les dues. Per tant, s'ha d'obrir també la pregunta al poble dient o la 1, o la 2, o cap. Molt bé. 3. 3 a referèndum. Qui va guanyar de les 3 a referèndum? Cap. Clar. I els coprincis diuen, bueno, escolteu, aclarim-nos. I aquí, clar, és així, és que la història és així, jo l'he viscut des de dins. Jo l'he viscut des de dins amb una gran amistat amb l'Antoni Morell, aquí vull anar. En un moment que ja el manual digest d'alguna manera o altra caminava. És a dir, la idea aquesta que dels anys, clar, des del Consell a partir dels anys 70 i pico ja caminava. I el Morell, secretari de la sindicatura, amb el Manel Mas, secretari del Consell General,
i un professor de Barcelona que es deia, ja està mort, en Terena Cuesta, catedràtic de dret administratiu, amb molt poc temps, perquè els coprínceps els hi van posar molt poc temps, fan la memòria sobre la reforma constitucional, que és això. Aquest totxo, que té 80 pàgines, és el que el Consell General dirigeix als coprínceps com a memòria per reformar les institucions. Té 10 o 11 capítols, Andorra és un estat de dret, comença així, eh? Capítol primer. Això és de l'any 78. El 77, el Morell, el Manel Mas i el Jaume Bartomeu van escriure aquell llibret en el marc del Congrés de Cultura Catalana. Van escriure aquell llibret, l'Estat d'Andorra. Si us entreteniu algun dia en llegir aquell llibret i comparar-lo amb el que el Manel Mas i el Morell van fer, que són dos, Jaume Bartomeu aquí no hi és, no tenia càrrec aquí, al Consell General, però el Toni Morell i el Manel Mas sí que en tenien. I veureu que la memòria de la reforma de les institucions al darrere hi ha aquell llibre. I jo ho sé perquè ells m'ho havien dit. A més, però és que si un d'avui que ja no els ha conegut ho llegeix, dirà sí, són els mateixos. Els que van fer això han fet això. Exacte. Bueno, total, fan la memòria, l'aixequen els coprínceps se la miren, vale? A partir d'aquell moment, com podeu comprendre, reunions de geometria variable, tantes com vulgueu. Consell General i coprínceps, Consell General i un, Consell General i l'altre, coprínceps pel darrere, Consell General pel davant i al revés. I reunions, i reunions, i reunions. I clar, capítol primer, Andorra és un estat. I clar, coprínceps francès deia que no podia ser. Sobretot Giscard d'Estaing. És a dir, no pot ser, no pot ser, no pot ser. El president de la República Francesa no pot ser cap de dos estats. Ja és cap de l'estat francès, com voleu que sigui cap de l'estat d'Andorra. Andorra no pot ser un estat. I per tant, jo sóc el príncep, però no sóc el cap de l'estat, perquè Andorra no és un estat. Bueno, així vam estar fins al 81, del 78 al 81. El 81 es fa un decret de mínims, el famós decret del 15 de gener del 81, que el Marc Forner el va batejar per sempre amb el nom de la reformeta. És a dir, els coprínceps, els delegats permanents i els vegues, fan un text i diuen, contestant amb això, i diuen, la reforma, clar. Article primer, hi ha dos articles més, o dos parts. Títol primer, es crea el Consell Executiu. Títol segon, es crearan unes comissions, vàries, i es farà un sistema electoral nou, tot el que vulgueu. Però primer, títol primer, es crea el Consell Executiu. Consell Executiu, l'any 81 no es fa, hi ha eleccions a final d'any, al final d'any es veu bé, cap de govern del Consell Executiu, l'1 de gener del 82, l'Òscar és el cap del Consell Executiu. Llavors, ja, a més del Consell General i del Consell Executiu, és a dir, tenim un actor més en la taula, a més dels coprínceps, i el Consell General ara hi tenim un actor més. No encara en el procés constituent, que serà uns anys més tard. Però l'Òscar reivindica sempre amb bon criteri i de dir, per què els coprínceps n'han dit Consell Executiu? Els coprínceps n'havien dividit govern. I jo li deia, no, Òscar, com vols que en diguin govern? Dic, no és un govern. Dic, tu no tens un govern, dic, tu tens un Consell Executiu. I diu, però quina diferència hi ha? Dic, com quina diferència hi ha? Dic, ja te la dirà la diferència que hi ha. Dic, qui és el ministre d'Assumptes Exteriors? No en tinc. Oh, no en té. Però Andorra en té o no en té, el ministre d'Assumptes Exteriors? Tu els vegués. Dic, exacte, ja els vegués. Primer. Segon, qui és el ministre de la Justícia? Els vegués, que són els que nomenaven i feien de jutges, a més. I caps de la policia, perquè dic, qui és el ministre de l'Interior? Els vegués. Sobretot el tema de que els vegués siguin, ja ho entendreu tots això, de que els dos vegués siguin ministres, siguin els jefes de la policia i a la vegada siguin els jutges penals, a Europa cridava per tota revisió. Però bueno, però no els tenia aquests tres ministeris. I a l'Òscar li vaig dir diverses vegades, dic, Òscar, sigues valent i fes una reunió del govern, que tenia 5 o 6 consellers, i convoca'ls a les vegues. Convoca'ls a la taula a veure si et venen. I llavors sí que tu pots dir, jo sóc el cap del govern i tinc aquí tots els ministres d'Andorra. I una vegada em va dir, diu, ho vaig suggerir, em va dir una vegada l'Òscar. Diu, però em van dir que no, que ells no venien. Dic, bueno, per tant, Òscar, no ets el cap del govern i no tens un govern. El que tens és
aquell poder executiu que el Consell General tenia, ja no el té, i el tens tu, però el del Consell. El que tenien els comuns de poder executiu, el continuen tenint els comuns. Per això s'ha creat també una comissió que estudiarà les competències entre tots. I el poder executiu que tenien els coprínceps, que eren les beques, fonamentalment, encara el continuen tenint perquè no te l'han passat. I al moment que això s'entén és quan Andorra diu, bueno, escolta, per aquí no ens aclarirem. I és l'avinguda del Mitterrand, sobretot el segon septenat ja, quan amb un canvi d'eleccions, penso que és a finals del 89, canvia una majoria política dins del país i, efectivament, el Consell General diu, bueno, prou. És a dir, d'aquell lío que ja n'hem de sortir d'alguna manera o altra, intentant reivindicar la memòria de les institucions com a Andorra és un estat, la sobirania, la neutralitat, segons el Fita i el Rossell, la neutralitat, per tant, la sobirania, on està, qui la té, i efectivament, això ja ho coneixeu tots, es crea una taula tripartida, es fa, parlem a totes, perquè va haver, això va ser un gran encert, des del fet d'Andorra va tindre paciència, ja va durar temps també, però bé, no va tindre paciència. Es va consensuar molt, es va parlar molt, a més, tothom estava d'acord que tothom podia parlar amb tothom. És a dir, clar, les reunions tripartides eren una taula de tres parts, els dos coprínceps i el Consell General. El Consell General en aquells moments tampoc va voler que el govern, que penso que va ser un error, però bueno, no sé si mai, potser no va voler que el govern intervingués mai en el procés constitucional, mai. Però l'Òscar, que era molt hàbil, doncs per al darrere anava a veure els secretaris de Mitterrand a París. Pujava i no ho explicava ningú, baixava i ho explicava el bisbe Martí i per allí passava una informació fonamental. Fonamental. És a dir, és així. Per tant, es fa, es continua el treball, es fan reunions bilaterals. Bilaterals vol dir Consell General amb un copríncep, Consell General amb el govern, amb l'altre copríncep, però amb el govern, amb els comuns, i es va recopilant informació. I si vull afegir aquí, i amb això potser acabaré, si vull afegir aquí que van demanar una comissió, no la comissió permanent, no la comissió del Consell, la comissió que feia la Constitució, sinó una delegació del govern, una delegació del Consell. I prou, és a dir, perquè aquí tinc els noms, tinc una fitxa també, una xuleta aquí feta. El 27 de maig del 92, perquè té la seva importància això, el 27 de maig del 92, hi ha una reunió bilateral. Els andorrans que feien la Constitució amb els serveis del copríncep episcopal es van reunir 6 vegades. En França se'n van reunir 3, però amb els serveis del copríncep 6 vegades. Però una d'aquestes, no la comissió que feia la Constitució, sinó el cap del govern més el de Lleres, el Farràs més el Marçal, és a dir, cap de govern més el ministre d'Educació, penso que era el de Lleres llavors, el Farràs, que era el síndic, i el Marçal, que era el subsíndic. I el Santa Creu, que era el secretari. Aquestes dos, quatre, cinc persones demanen una visita, és a dir, el síndic i el cap del govern, demanen una visita al copríncep en persona. En França mai es va fer cap reunió de ningú amb el copríncep en persona. Mitterrand no el van veure, el veia l'Òscar, el secretari és el que sigui, però no era oficial. Aquesta és oficial. Palau Episcopal a les 6 de la tarda, un dia que feia molta calor. Això era el mes de maig, que feia molta calor. Bé, total, que el bisbe Martí el rep i els diu, escolteu, ja veieu el que està dient la premsa espanyola, que el rei d'Espanya ha de ser el copríncipe, tota aquesta història. A Estrasburg, ja m'hi vaig trobar una vegada, estaven als carrers a prop del Tribunal o del Consell d'Europa, estaven als carrers plens d'octavetes, on hi posava, i encara deuen estar arxivats, perquè els vaig arxivar a l'arxiu de la Mitra, dient que Andorra no respectaven els drets humans, que Andorra era un estat feudal, que el bisbe havia de desaparèixer i tot això. I el bisbe Martí els diu, mireu, ja ho sabeu, estem fent una Constitució, estem al 92, la Constitució s'acabarà pocs mesos després, la redacció. Estem fent una Constitució, si em digueu, els representants andorrans, que aquesta secular història que l'Església d'Urgell ha dut amb Andorra, doncs ja ha arribat al fi, sempre l'ha fet aquest paper a l'Església d'Urgell des de l'edat mitjana fins avui, però si ara creieu
que aquest paper ja s'ha acabat, que ha de fer el bisbe d'Urgell, jo em beuria una botella de xampany. Aquestes últimes paraules són textuals, perquè després a les actes que es van fer d'aquesta reunió, la frase aquesta no hi és. Però jo sé qui era, i sí que hi havia el Marçal, sí que hi havia el Dalleres, i sí que hi havia el Ferràs, que estan vius, i el Santa Creu. I sempre els he dit, si algun dubte, que els hi preguntin. Jo em beuria una botella de xampany. I es va fer un silenci, com podeu comprendre, a la tarda que està allà bé. I el Marçal va ser el que va contestar. I va dir no, senyor bisbe, no. Nosaltres volem continuar amb els coprínceps de sempre. Volem el bisbe d'Urgell com a copríncep i no volem cap altre. I volem el president de França. I llavors és quan el bisbe contesta i els diu d'acord. Si jo he de continuar, us demano tres coses. Que això sí que estaran a les actes. Publicades pel Consell General en dos tomos. Ho trobareu allà dins. Jo us demano tres coses. Una primera cosa, no em poseu com a bisbe d'Urgell en contra dels meus criteris o dels criteris morals o ètics de l'Església. Això, dit així, tothom entenia què volia dir, perquè ja estàvem emparats des de feia temps en la redacció de l'article del dret a la vida i per tant ja sabíem tots el que volia dir. No em poseu en dificultats morals i ètiques amb la doctrina de l'Església. Primera cosa. Segona cosa, els drets humans voldria que a la Constitució andorrana hi fossin un a un. No una remissió de tots en un article. Andorra s'adhereix a la Declaració Universal de l'ONU, punt. No, no, especificats, tot, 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 tot. Tercera cosa, com que sempre m'he sentit, els coprínceps sempre s'han sentit garants de la sobirania d'Andorra, demanaria que quan Andorra parli i tracti amb Espanya i França, de certes matèries, que això és fort, eh? Jo sempre vaig pensar que això no passaria mai, però va passar. Que quan Andorra parli amb Espanya i França de certes matèries, cada copríncep pugui tenir un representant al costat del ministre d'Assumptes Exteriors. Clar, això és fort, eh? Quan hi penseu avui, això ho diu la Constitució. Això és el que va dir. Consellers no van contestar allà, perquè ells tampoc eren els de la comissió, perquè hi havia síndic i govern. Van dir d'acord. Però aquestes tres coses s'incorporen a la Constitució. S'incorpora una redacció del dret a la vida, que és el que diu, ja ho sabeu. S'incorpora una redacció dels drets, una redacció dels drets humans un a un, un a un, i hi ha uns articles de la Constitució on parla de quan Andorra de certes matèries, que la xuleta també la tinc per aquí, però ja, en fi, per la Constitució ja hi és, quan parlen del territori, per exemple. Si Andorra fa un tractat amb Espanya o França, o amb tots dos o amb un dels dos, que tingui que veure amb el territori d'Andorra, el ministre d'Assumptes Exteriors, andorrà, òbviament, pot parlar. I és ell el que dirigeix i presideix la delegació. Però al costat d'ell, cada copríncep hi tindrà un representant. I abans de donar el consentiment, els coprínceps li han de donar amb ell. I parlo amb experiència pròpia, fan el túnel de dalt del pas de la casa, i les abelletes i tota aquesta història, i ja en temps que el bisbe Martí m'anomena amb el Pascal per anar a representar al costat del Ministeri d'Assumptes Exteriors com fèiem el tractat del terreny que s'havia de donar dalt al pas de la casa per fer aquell pont que ja el coneixeu, clar. Nosaltres dèiem, no, França és un estat molt gran, sempre fèiem aquest argument, Andorra és molt petita, doncs doneu-nos el territori que no passa res i farem el pont pel damunt. Ah, no, tu, no hi va haver res a fer. Això també no hi ha pres de la vida, eh? El centímetre quadrat, el que d'Orsay, diverses vegades, el centímetre quadrat, quan perdem els andorrans de terreny, quan França perd, ho guanyarem una permuta al peu de la lletra. No sé quants metres era. Perquè a més em feia molta gràcia, perquè hi ha el llac de les Avelletes una mica més amunt, i ens tens tots a peu cap al llac de les Avelletes, amb l'aigua que hi havia, que és l'aigua que baixa al riu, clar, i de tant... De tant en tant, al mig del llac de les Avelletes, ara no sé si hi és, hi havia un aparell de ferro que xupava l'aigua, que la portava no sé on, no pas al pas de la casa, sinó no sé on anava. I esclar, i els francesos que venien del Quedorcé es preguntaven què era aquell, clar, des de la vora del llac de les Avelletes, què era aquell traste que hi havia al mig. I algú no sé qui va ser, clar, nosaltres ho sabíem tots el que era, però algú va dir, no, això és per medir la pressió, la humitat, el fred i no sé què més, clar, i s'agafava aigua del llac de les Avelletes, que és
és el que dona la vida, és el que dona la vida al riu. I si alguna vegada aneu al llac de les Avelletes, mireu-vos el llac de les Avelletes cap al pas de la casa, des de dalt, és una visió d'aquelles impressionant, i mireu el riu, que és l'Arieja, penso, no? És el riu Arieja, aquell. És l'Arieja que baixa, les primeres cases del pas de la casa, veus que el riu baixa, baixa, baixa recte, òbviament, i dius, home, si el riu continués baixant recte, hauria hagut de passar per la meitat d'aquesta casa. Veus que el riu fa un tomb cap a l'esquerra i se'n va cap allà i després baixa. És a dir, algun propietari del pas de la casa va anar apretant el barranquet, perquè allò era un barranquet, el va anar apretant, el va anar apretant, el va anar apretant i va fer la casa. Llavors el barranc, que és la línia i la frontera, entre Andorra i França, fa una curva, salve la casa i torna a entrar i torna a tirar avall. Són aquelles coses boniques. Bueno, total, doncs les tres han passat a la Constitució, són a la Constitució i amb això acabaré. Al mes de novembre d'aquell mateix any, 12 de l'11 del 92, té lloc l'última qüestió. Els andorrans van pixar a la seu, el bisbe Martí el rep, és l'última qüestió de la història, davant d'ell, i el bisbe els hi diu 6 idees del discurs que he fet aquesta fitxa. I només us llegeixo això, això és el peu de la lletra d'ell, les frases. Per part de l'Església seria millor que el bisbe es limités al seu propi ministeri. Això l'any 92, el dia 12 de novembre. Segona frase. És difícil barrejar les dues funcions. Tercera frase. Els andorrans volen que els coprínceps continuïn sent una institució bàsica d'Andorra. Quarta frase. De la sobirania me'n vull sentir corresponsable. Entro en aquest nou pacte amb aquesta garantia. I l'última frase que diu, que es donin lliurement, els andorrans, que es donin, doneu-se lliurement la Constitució. Amb copríncep o sense. Amb bisbe o sense bisbe. Aquesta és l'última qüestió que el bisbe Martí fa. Clar, clar, passen els anys, tot vola per les paraules que tenen. Verba manen, en aquest cas, no volen, sinó aquí manen, permaneixen. Clar, per què ho dic això? Perquè el pacte que es fa en aquell moment, i aquest és el nosaltres de la Constitució, de Fiter Rosell a nosaltres, nosaltres els baby boomers, és a dir, els que van fer la Constitució, i pot ser algun de la generació X, per dir-ho així, però esclar, els de la generació Z i els alfa i tots aquests que ja venen al darrere, que fa 30 anys que tenim Constitució. Per tant, els que tenen 28 anys han nascut amb la Constitució. Si no hi ha un gran suport col·lectiu a Andorra, una gran reflexió col·lectiva, un gran debat intern, no és que hi hagi idees confoses com tenia el Fiter de l'època sobre Andorra, però sí que tots sou coneixedors, és a dir, idees errònies, confuses i pertorbades. Andorra ara no les té, aquestes idees, en té unes altres idees, però no són pertorbades, ni errònies, ni confuses. Però no són els que teníem els baby boomers, aquí vull anar, que van fer la Constitució, per dir-ho així. La generació aquesta que va fer la Constitució. Fa 30 anys d'allò. I Andorra ara té dos grans reptes. El repte de la Unió Europea, que sí que pot servir el manual d'IGES per parlar amb els de Brussel·les, jo crec que sí. Perquè és etern, moltes coses d'aquí són eternes. I té un gran repte, que és, en fi, la vinguda del cardenal Parolin el dia de Meritxell a calmar les aigües, però, en fi, si anàveu seguint el que passava a Andorra al mes de juliol i agost i maig, doncs, en fi, el bisbat d'Urgell desapareixia, el bisbe Vives era l'últim copríncep, Andorra tenia un bisbat propi... Bueno, esclar, segon, quan molta premsa de fora va veure que venia el cardenal Parolin, algú va dir, si viene el cardenal Parolin, és que esto se termina. Bueno, se termina o no se termina. Clar, la vinguda d'ell és el que diu, bueno, ha calmat les aigües, en dos o tres exemples, però en dos o tres idees. El Parolin diu, hi haurà un coadjutor, perquè no se sabia si hi hauria coadjutor o no hi hauria coadjutor. Els andorrans, les institucions, les autoritats andorranes volen que hi hagi un coadjutor, el bisbat d'Urgell, donat que el bisbe s'ha de jubilar quan tingui 75 anys,
Hi haurà un coadjutor, clar, ho diu la persona que els envia, que els fa, per tant sap el que diu. Segon, el papa últimament té tendència a prorrogar els anys dels bisbes més enllà dels seus 75. Tots sabeu que als 75 un bisbe ha de presentar la renúncia al papa i llavors el papa li pot acceptar o no. I n'hi ha que tenen 76 i 77 i 78 i continuen de bisbes, tenen bona salut i continuen de bisbes. I n'hi ha hagut algun que ho va fer abans i ja li van acceptar de seguida. Però bueno, les institucions funcionen així, això ja ho sabeu. Per tant, és possible que el bisbe Vives, que farà 75 anys l'estiu que ve, i que presentarà la renúncia al papa, com ha de fer, doncs estigui un o dos o tres anys més, si és que la salut amb ell li va bé, no ho sabem. Però ho diu solemnement en la roda de premsa que fa el cardenal Parolin amb el cap de govern. I tercera cosa, diu, ja sé quin és el tema. El tema de l'avortament ja el conec. Ja el conec. Les frases que ell diu en relació amb això, en aquella roda de premsa, esperem trobar una solució satisfactòria per a tots. Són paraules textuals d'ell, que les tinc apuntades en una xuleta. S'ha iniciat una reflexió entre la Santa Seu i Andorra. Sobre el tema de l'avortament ara, tema concret. Molt complicada i complexa, va dir. Però s'ha iniciat. Bueno, quan el Martí va lluitar perquè el dret a la vida digués el que digués, Roma estava allí, No li va dir, no faci una frase ambigua, que amb el temps ja ho veurem, no li va dir, escolti, és això. Ara la Santa Seu diu, s'ha iniciat una reflexió. Bueno. No es pot resoldre d'avui per demà. El tema aquest. No hi ha cap canvi a la vista del sistema institucional. Però és que el bisbe s'acabi el bisbat, Andorra si era un bisbat propi, tindrà un bisbe propi, si era un andorrà, jo vull dir, com un andorrà, si capellans andorrats no n'hi ha? Volem que les coses continuïn com han estat fins ara. Això són frases textuals del cardenal Parolin. No hi ha una idea de canvi del sistema constitucional del Principat. Això és molt fort. Per a aquells que esperen, somien i creuen, des d'opcions, que ara no hi entraré, multilaterals, per dir-ho de molts llocs, no hi ha una idea de canvi del sistema constitucional del Principat. I ho diu el cardenal Parolin, que és el secretari d'Estat, o que està a la secretaria d'Estat. Clar, home, el nosaltres, doncs bé, però és clar, nosaltres és el que estem aquí. Això és el que vull dir. Acabo. Ja està. Merci. Merci, però si no ho fem. Sí, mira, una hora no sé quan. Marxes, Manel, que vagi molt bé. Vols fer una pregunta? Fes una pregunta, Manel, que tu en saps. Sí, home. Tens tota la raó. Totes les institucions individuals i les de fora. Sí, sí. Som aquest conjunt de les institucions impressionants. I t'agraeixo moltíssim la teva exposició. Ha sigut interessantíssima i esplèndida. Ho sento, t'has de deixar perquè m'estan esperant. Gràcies, Manel, ja està. No us he dit dos llibres que s'han presentat aquests últims anys. Fa dos o tres dies el llibre de l'Isidre. Jo li dic l'Isidre perquè he sigut alumne meu, me l'estimo molt. L'Isidre Bartomeu. Això és la seva tesi doctoral, és la seva tesi doctoral, i ell hi ha afegit, que ja la tesi doctoral òbviament no hi era, però us aconsello que quan el llegiu, llegiu-li l'últim capítol que l'ha posat pel llibre. La tesi doctoral no hi era perquè no hi havia de ser. Quan parla de que, bueno, el terreny propici per un xoc de trens crec que està servit. El paper històric dels coprínceps com a símbol de la permanència i continuïtat d'Andorra, així com de la seva independència, sembla haver caigut en l'oblit d'una part de la societat andorrana. I potser no és tingut en compte en la conformació de determinades opinions. Es pot arribar a constatar un procés de distanciament entre l'opinió d'una part de la societat andorrana i el posicionament doctrinal de l'Església Catòlica. La majoria silenciosa calla i observa. Vivim temps en què sembla que el que més crida té més raó.
Alhora es detecta, per altra part, certa sensació que el Vaticà, que al Vaticà i també a la presidència de la República Francesa, sigui quin sigui el seu president, el dossier Andorra els resulta, amb el pas del temps, més i més feixuc. I continuarem amb aquesta mateixa idea. Aquest és un llibre. Val la pena, és una gran tesi. Molt breu. I Isidre per primera vegada veu que a Andorra hi ha unes institucions de base popular que no venen amb els carolingis, sinó que ell diu venen d'abans. Aquesta és una idea motriu molt forta. Molt forta, molt forta. Perquè, de fet, el manual de gest, diverses vegades quan el Fitor Rossell parla del Consell, diu el Consell General, diu és una reunió de consellers, una reunió del poble, que no necessita autoritat dels senyors per reunir-se. Clar, cuidado, les paraules pesen molt. És a dir, i l'Isidre, que se'l coneix també molt bé, el manual de gest, va dir, les institucions que venen de base popular, que són els comuns, òbviament el Consell, i que ell fa derivar del dret visigòtic, jo li vaig donar una pista, que si tingués 30 anys m'hi dedicaria, però ja no puc, ja no tinc humor. És a dir, l'escola de Salamanca, jo vaig estudiar a Salamanca, l'escola de Salamanca, és a dir, llegia Suárez. Suárez és un teòleg espanyol, andalús, que fa classes a Salamanca i que en un moment determinat se'n va a Coimbra, un segle abans del Fidel Rossell, i escriu un llibre famosíssim, entre altres, se'n va a Coimbra a fer de profe al final de la seva vida, De Legibus, el De Legibus, en llatí. A on ja el Suárez, que després tindrà una gran influència en el pensament del segle XVIII, ja Suárez diu, oh, cuidado Espanya, Espanya han conegut el dret romà, Espanya han conegut, tenim les merindades, tenim els consejos abiertos, és a dir, bueno, això de que el rei té el poder i el passe i el baixe, bueno, diu, se n'hauria de parlar, eh? Diu, l'home és un ser social, i com a ser social, dret natural, el dret positiu, com a ésser social, diu, necessita els altres per ajuntar-se i, per tant, fan moltes coses al nivell seu. Això posat al manual de gest i en la tesis de l'Isidre diu, els andorrans venien d'allí, de les reunions allà als comunidors de davant de l'Iglésia. Clar, aquesta idea s'havia perdut bastant, però l'Isidre l'ha recuperat. I, per tant, és a pensar, sempre podria fer una tesis doctoral sobre això només, És a dir, llegir tots els autors anteriors, és a dir, a partir del segle XVIII, cap problema, el liberalisme, cap problema, ja està clar, la democràcia qui la té i d'on ve i el poble. Però abans d'ell hi va haver pensadors de dret natural, que se n'ha dit després del just naturalisme, i l'escola de Salamanca, on ja hi ha molt d'això. I l'altre llibre, que no us he dit, però aquest ja el coneixeu, el llibre que el Marquès va escriure, que és d'una altra perspectiva, fa dos o tres anys, La Constitució del Principat d'Andorra, dos punts, la resposta als reptes de les institucions preconstitucionals en el segle XX. És a dir, la Constitució com a resposta final i última, i s'ha acabat el problema des de l'any 1930 al 1993. És a dir, tot aquest lío que hi ha hagut a Andorra durant un segle, per dir-ho així, amb la Constitució s'acaba. I és la Constitució la que ho fa. Per tant, d'alguna manera o d'altra, sí que es podria dir que el Fitor Rossell amb la Constitució s'acabi. La neutralitat ja és clara, la sobirania ja és clara, però ara ven allò que he dit. Bé, que si no, serà una altra hora indígena, pot ser. Vinga, alguna altra cosa, sí. La Unitat Europea continuarem igual? Jo diria que sí. És a dir, el gran... Bé, en fi, jo no soc ningú per dir res, però la meva opinió personal. És a dir, Andorra es troba en un moment determinat, que no és fàcil tampoc avui, perquè la Unió Europea ja veu com va, i ja veu com va el món, i ja veu el que pot passar demà. És a dir, aquí hi ha una opció, jo que he tingut sempre la meva vocació, és igual que les cabres, de tirar cap a la muntanya. I com que m'he dedicat a la filosofia, allò del pensament disruptiu, la gran disrupció que tenim la nostra generació, i quan dic la nostra, doncs des dels nostres nets, que jo ja en tinc, fins, ja no tinc pares, però fins a mi, per dir-ho així, des dels 70 anys fins als 10 o als 12, veiem la guerra molt a prop de casa, això és el que vull dir.
Segurament a Europa aquesta concepció de veure la guerra tan a prop no la teníem. No la teníem. És a dir, per primera vegada hem vist que, bueno, que nosaltres, és a dir, la meva generació, els que som més joves no ho sé, però la meva generació ha tingut una sort única. És segurament l'única generació que ha viscut sense guerres durant molt temps. És que tenim 70 anys ara. Clar, això desequilibra el cap, desequilibra el cap tot el tema de l'ecologia. És a dir, esclar, si no vigilem aquest món, ens el posem per barret, eh? I aquí deixem la vida a tots. Per tant, vivim en un món on, i torno a la Unió Europea, no solament és la relació d'Andorra a la Unió Europea la que pivote en aquests moments sobre els caps de tots nosaltres, que passa que, esclar, cada dia el forner ha de fer pa i el Pirinès obre les portes cada matí i no li preguntes què passa amb el manual digest. Diu, escolta, jo he d'obrir ara, són les 8. I el govern, doncs les relacions econòmiques que té, Europa també li va demanar fa temps, però sobretot els andorrans, deu fer ja una vintena d'anys, d'arreu les coses van a poc, i aquesta també, van demanar que volien fer una nova relació amb la Unió Europea. El temps de l'Òscar es va discutir, segurament no d'una manera pública, però sí en petit comitè, si Andorra el que havia de demanar és ser membre, un membre més, igual que França, igual que Espanya i igual que Croàcia. Però sembla ser que des de Brussel·les van aconsellar que Andorra era massa petita i que ser un membre de Pedret millor no. Però sí veure quines possibilitats hi havia amb els altres petits països de fer un tractat d'associació. Bueno, molt bé, estem aquí. Si es fa bé aquesta relació, si es fa bé es coneix bé. És a dir, jo no sóc el govern i sóc ningú tampoc de dir el govern com ho ha de fer. Però el que sí és cert és que els andorrans, per tant, els representants polítics de la comunitat andorrana amb Andorra, amb Brussel·les, amb la Unió Europea, fa temps que hi parlen, i sí que sigui perquè els mateixos andorrans van dir ja fa molts anys que n'estem parlant. Jo recordo aquella frase d'un ministre, del Juli Minoves, ministre que va ser d'Assumptes Exteriors, que deia sempre, nosaltres volem relacions amb Europa, ens volem atansar a Europa, però sense entrar-hi. Bueno, molt bé. Però això fa 20 anys que ho diem, eh? Que ens hi atensem, i esclar, a Europa arriba un moment que ens diu, va, ens atensem amb un tractat d'associació, doncs amb un tractat d'associació. Per tant, el contingut que aquest tractat d'associació tingui, que òbviament el poble andorrà l'ha de conèixer, molt més del que el coneix ara, però molt més. I si és veritat que a final d'any, perquè segurament Brussel·les, tots sabeu que hi ha eleccions a Europa l'any que ve, i els alts funcionaris de Brussel·les també deuen dir, bueno, aquest dossier l'hem de tancar, eh? Si no aquí no acabarem mai. Doncs també tenen pressa per tancar-lo, sembla molt bé, no hi tinc res a dir, però bueno, amb això vull dir, el que sí és cert és que si el govern, que sempre ha dit que el vol portar a referèndum, s'ha d'assegurar que el referèndum el guanyi, eh? I jo ho he dit diverses vegades en públic, ho vull dir a la Universitat d'Estiu fa dos estius, davant del ministre d'Exteriors, li vaig dir, vigileu amb el referèndum, perquè el podeu perdre. I és clar, quan això va començar, jo ja li vaig dir al Toni Martí, sent cap de govern, en els temps del Brexit, i li vaig dir, Toni, no és que el poble andorrà et tirarà el referèndum pel contingut econòmic que hi hagi, el tirarà a terra perquè dirà, ah, és el Toni Martí el que negocia amb Brussel·les que es foti. Ah, això fa molts anys que m'hi vaig jo en aquest país. Qui és el ministre d'això, la teva antecessora? Diran, ah, és ella la que ho ha de negociar. No. Aquestos no m'han deixat pujar a una casa. És a dir, no, cuidado. A Brussel·les, a Londres va passar això, eh? Allò s'ho van carregar per moltes raons, eh? I ara ploren molts. Però bueno, és a dir, Andorra ha de fer una gran pedagogia. I jo crec que la farà. I l'actual cap del govern i els ministres que té, jo crec que la faran. Una gran pedagogia al poble andorrà. I si han de portar algunes grans espases de la Unió Europea que vinguin aquí a predicar, doncs que vinguin a predicar a la societat andorrana i al poble andorrà. I pros i contres d'aquest tractat o d'aquest acord. I jo penso que el futur d'Andorra ha d'anar per aquí. A no ser que hi hagi una guerra, i això de la Unió Europea se'n vagi, eh? Perquè hi ha gent que amb aquesta hipòtesi hi treballen. Eh? No per Andorra, sinó en general. Cuidado amb el de la Unió Europea, cuidado que això s'aguanta tot d'una manera que no se sap. Segurament mai com ara, crec jo, les coses estan agafades i estan en fils. Eh? Clar, si la Unió Europea desapareix com a Unió,
Pues Andorra continuarà com està, però al fi costa de creure, eh? Però bueno, cuidado lo de la guerra, eh? Diu, nosaltres no hem viscut mai. Jo sé que la meva filla moltes vegades li he dit, la meva filla té 43 anys, i moltes vegades li he dit, escolta, per què no has de veure tu cap guerra? Tots els teus abans passats l'han vist, eh? Jo no, que no l'he vist. I probablement si tinc 76, amb una mica més moriré i no la veuré, pot ser això. Però no, no està dit això avui dia, eh? Per tant, Rebus sí, sí que està antibus, que diuen els tècnics, estan les coses com estan, Andorra fa bé i farà bé de fer una gran reflexió, de fer un gran debat, d'adquirir un gran consens. I quan veig que, per exemple, pues Concòrdia no hi són, el partit de la Montaner, que no sé com es diuen, Endavant, Andorra Endavant, no sé què, tampoc no hi són, dius, home, no m'agrada. Perquè si la Constitució l'haguessin fet, és que aquests no hi són. Ah, aquells tampoc no hi són, la Constitució no li surt. No hauria sortit. I jo m'hi vaig trencar les cornes i tot i els braços i me'n vaig d'operar i posar-me 5 bypassos, entre altres coses, per la insistència de dir consens, consens i consens. I ningú pot quedar al marge. I si s'ha de parlar, es parla. I si no s'arregla en una setmana, doncs 2 setmanes. I aquí ha de ser igual. Ha de ser igual. La societat andorrana ha de tindre una gran cohesió interna i decidir. I jo penso que si es fa, si es fa bé en aquest sentit, serà bo per Andorra, jo ho crec. Per l'alternativa és quedar-te com estàs, però quedar-te com estàs no sé les raons de Mònaco, no hi entro. Però si recordo, 2 vegades he estat a Mònaco. Si recordo el príncep que ens va convidar a dinar amb el bisbe Martí, i sé que hi havia a la taula el príncep Reiniero, que encara existia, doncs el príncep Reiniero li va dir al bisbe Martí, no us passi a Andorra abans de la Constitució. No us passi a Andorra el que m'ha passat a mi. Jo sóc príncep d'aquest país, però jo aquí no mano. Jo me'n recordaré tota la vida d'això. Diu, aquí mané el Consell de Ministres de París. Diu, feu el que vulgueu. Diu, però vigileu. Jo me'n recordaré sempre, és a dir, és així. Per tant, ara a Mònaco se n'ha sortit, no sé les raons. Potser l'estructura de Mònaco tampoc no és adequada, i no ho sé, com que no ho sé, i estic fora d'òrbita, doncs ja no ho sé, però si Andorra ho fa bé, Andorra la respectaran. És a dir, el Tractat de Lisboa ja diu que la Unió Europea té en compte els petits països i les seves singularitats. Per tant, el text ho diu, eh? Què ho diu? Doncs se l'ha d'anar munyint, aquest text. Doncs sí, sí, anem caminant. Gràcies. Unió Europea. 30 anys tractat per la Unió Europea, 30 anys de la Constitució andorrana. El bon dia d'avui s'ha llegit els problemes que té Mònaco. No l'he vist, el bon dia d'avui. Per relacionar-se amb la Unió Europea. La diferència amb Mònaco i Andorra és que Mònaco té molt bones relacions amb França, el príncep té terres a França, té un accés al mar que Andorra no té. Sí, i Mònaco... Per a mi, tota la Unió Europea, jo penso, hauria sigut millor als Estats Units d'Europa. Com els Estats Units d'Amèrica, perquè allí hi ha un governador de l'estat que vigila que funcioni bé el seu estat. Sí, sí. Hi ha diferències de la desocupació del producte interior brut molt important entre els estats. La Unió Europea és la Unió perquè tots siguin igualment de pobres, per a mi. Soc suís, el 6 de desembre 62 hem votat contra l'espai econòmic europeu, perquè els polítics deien aquest és l'aprenentatge, volem devenir membres sencers. Ara encara no ho som, perquè no, no, això...
Teniu raó amb això. Acords bilaterals per a la Unió Europea era gens flexible i penso que no arribarem a cap acord. És la situació, no? Ja us dono la raó amb això. La Unió Europea, ara s'ha vist la reunió que ha tingut a Granada. L'obertura i l'ampliació. La Unió Europea, esclar, l'ampliació de la Unió Europea. I hi torna a haver-hi un debat, o hi tornarà a haver un debat a Europa, com hi va haver abans de Maastricht. Què ha de fer la Unió Europea primer? Aprofundir les seves institucions abans d'ampliar? O primer amplia i després aprofundirem? Clar, aquesta discussió fa 35 anys o 30 anys la Unió Europea ja la va tenir. Es fa la Constitució Europea. França diu que no. Holanda va dir que no. França i... Holanda també va dir que no. Holanda han votat en contra. I després venia el tractat de Lisboa. El tractat de Lisboa que diu els països petits com Andorra o... Sí, de petita dimensió. S'ha de tractar de manera diferent. Sí. Però els negociadors... No, però es pot aconseguir, jo crec, això, Jo crec que es pot aconseguir. Tot i que ara ja no tenim a Mònaco al costat, és a dir, sempre és millor negociar tres de petits, que ja no en queda cap més, per dir-ho així, que ara ja només són dos a negociar, San Marino i Andorra, perquè Mònaco ja està... Clar, això no és bo, no ha sigut bo, se n'ha anat un de la bicicleta, han de pedalar els altres dos. Però, esclar, tal com està la situació avui dia, quina és l'alternativa a no fer un tractat d'associació? Que Andorra esdevingui estat membre? Europa li dirà que no. Ja li va dir que no, uns anys enrere. Quedar com estem. Bé, quedar com estem. I si algun dia Brussel·les diu aquell tractat que va fer el Pintat, que ha sigut un gran tractat per Andorra comercial, doncs, escolteu, el volem revisar. Ja hi som. La unitat duanera que té Turquia, sí. També. Sí. La saviesa del poble andorrà, una vegada més, és així, Ells seran els que en un moment determinat, el poble andorrà, una vegada, tenint tota la informació, és el que prendrà. Però l'ha de tenir tota, és això sí que hi crec. És a dir, que perquè el poble sigui així, per dir-ho d'alguna manera, i se'l faci seu, hi havia una altra solució, que jo al Toni Martí també li vaig dir, jo i d'altres. Andorra no té cap necessitat de fer un referèndum. Andorra no té cap necessitat de fer un referèndum. La Constitució andorrana no obliga Andorra a fer un referèndum perquè faci un tractat d'associació amb la Unió Europea. Però en aquells moments molts andorrans em diuen com vols que no fem un referèndum si Andorra s'adhereix a la Unió Europea? Dic, però qui t'hi obliga? Qui t'hi obliga a fer un referèndum? Això estic parlant dels moments del Brexit, No t'hi obligui ningú perquè la Constitució no obliga a fer un referèndum. Ara, heu dit que el voleu fer? Cap problema. L'heu de guanyar per això, Sí, això és veritat. Dóna més legitimitat, això estic d'acord. Sí. Però ningú hauria pogut dir, us l'heu saltat, ho heu fet... No. Ara, dóna més legitimitat, estic d'acord. Però si es perd, el tens jo, Ets tu, Antoni, el que fas això? Penso que sí. Molt bé, doncs... Sí. Acabem i ens anem a sopar. Sí. Ah, allà dalt ja no hi veig. Simplement perquè atenció. Per què dius atenció en cas de perdre un referèndum? Sí. Perquè quina és l'alternativa? No, d'imatge també. D'imatge també. És a dir, Brussel·les després de 20 anys poden dir, home, 20 anys parlant, i a l'hora de la veritat em diuen que sí, fan un referèndum i el perdem. El perdem. Cuidado. També, no solament per la imatge, però també hi és la imatge internacional d'Andorra. Però jo l'atenció la veig, em diu, no, quedem-nos com ara. Jo no sé si Andorra pot continuar
quedant-se com ara, imaginem que Andorra no negociés amb la Unió Europea, no hi hagués res. No sé si Andorra molts anys pot continuar vivint així, des del punt de vista polític i econòmic, vull dir. No ho sé, tampoc, és a dir, tampoc en sóc expert, El que sí que és cert és que la mateixa preocupació que el Fité i Rossell tenia perquè els andorrans no podien baixar quan hi havia la pesta de Marsella i l'exèrcit espanyol a dalt al pas de la casa, amb el pas de la casa a dalt al port, perquè no pugés ningú, perquè portaven la pesta venia de Marsella, venia de França. I els andorrans deien, home, no, aquí dalt, no, dic, però vosaltres ja podeu baixar cap baix, cap problema. Sí, diu, però tenim l'exèrcit aquí, nosaltres som sobirans, l'exèrcit no el volem aquí dalt. A Envalira, que baixi a la frontera, al riu Roner. L'exèrcit sempre va al riu Roner. Però llavors què va passar? Que llavors els andorrans no podien baixar les mercaderies cap a Catalunya. I això en tenim una experiència amb el Covid ara, quan es va tancar la frontera. Els andorrans ho van viure en carn propi, jo vaig dir, mira, què està passant a Andorra, el mateix que li va passar a Andorra al segle XVIII. Per tant, on les posem les militars? Al riu Roner? I llavors la sobirania queda salvada, no hi ha cap soldat espanyol a dins d'Andorra. Però comerciar res, perquè cap a França no s'hi podia anar, que és on hi havia la pesta, i cap a Espanya tampoc, perquè la pesta no la deixàvem passar de la sobirania. Clar, llavors dius, no, escolta, menys sobirania i que pugin els soldats a dalt al pic de... Bueno, cuidado. Ja m'enteneu, és el que vull dir, és a dir, poso, faig un exemple, no? Però bueno... Potser sí, que hem acabat. Sí. No, per mi cap problema, Podem parlar, continuar parlant. Molt bé, doncs moltes gràcies Joan, perquè ens has posat el dia de fa 275 anys i del futur, però bé. No, el futur està a les nostres mans, en part, sí. Sí, però bé, va bé saber quin risc... Sí. Tenim o que ens hi juguem, no? Tentar l'obado, que diu aquí. Sí, i tenir doncs, una guia, perquè la història sempre ajuda a comprendre millor el present i encara millor el futur. Per tant, t'agraïm totes aquestes observacions, agraïm també al nostre públic d'avui que heu anat seguint totes les seves explicacions amb molt d'interès. Doncs recordem que després es publiquen les conferències en un recull de conferències que també s'ha enregistrat l'acte perquè si algú no ha pogut venir o algú vol revisar el que s'ha dit posteriorment es pugui fer. I properament anunciarem l'última conferència d'aquest any que encara no tenim la data prevista però que serà també d'aquest tema tan actual i proper. I doncs només també dir-vos que el dissabte dins del monestir de Sant Pere de Rodes la Societat Andorrana de Ciència juntament amb 17 centres d'estudis pirinencs entre la Ribagorça i el mar, del nord i del sud, la SAC coordina aquestes trobades culturals pirinenques que van sobre la protecció del territori pirinenc. I si algú té interès a participar-hi i a venir, cal que ens ho comuniqueu perquè el lloc és de dimensions reduïdes, però hi sereu benvinguts. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Maria Àngels.